quan venim, anem al vestuari, les que es tenen que canviar, canvien i agafem entre totes el material i sortim al camp. Després fem l'escalfament, hi ha una que porta l'escalfament, es va canviant cada setmana i després de l'escalfament l'Anna o l'Anna ens diuen l'activitat que tenen pensat per fer aquell dia. Van dir que ens volem fer esport. És que per qüestions culturals nosaltres no podem, a vegades, segons quina roba vestir o depèn de l'exercici no el podem fer, no? Però amb tu volem fer esport perquè sabem que serà un espai només de noies i perquè sabem que jo en aquell moment portava l'equip de criquet masculí. I és aquí quan es decideix fer el salt a l'esport, no? Des de la seva pròpia veu, des de la seva demanda. I hi ha diferents activitats. Ens proposen si ens agraden o la volem canviar i després de fer les activitats fem un mini partit entre nosaltres. Caminar amb orgull. Tot comença l'any 2012, on justament en aquesta sala fèiem el projecte de suport al reagrupament familiar i interculturalitat, que ara rep el nom de Montjove, on el que es feia era donar un... es potenciava l'aprenentatge de la llengua catalana i es feia reforç escolar als nanos nouvinguts. La nostra sorpresa va ser quan les noies doncs, no venien, no? Les noies pakistaneses. Llavors vam dir, doncs, va, anem a donar cobertura a un col·lectiu que fins ara almenys havia estat invisibilitzat. El projecte comprèn una trentena de noies, el projecte està obert a qualsevol nacionalitat, veïnes del barri, en aquest cas del Besòs Maresme, arribades via reagrupament familiar, i adolescents entre 13 i 17, tot i que algun en tinc de 18 o 20. No? És un espai que on fem activitats, però també ho treballem a autoestima de les noies i també la confiança. L'Aina em va veure jugant i em va dir que també tenia un equip de futbol i si volia participar. I dins llavors havia críquet i espai de trobada i em va agradar provar tot. A través de l'espai de trobada s'ha pogut crear aquest espai alternatiu d'oci i de pràctica esportiva que fins ara doncs, no podíem fer i ara doncs, poden venir a gaudir de l'esport com qualsevol adolescent i a més a aprendre tot un piló d'eines educatives, no, en aquest sentit. No l'agafis de costat, sinó que el meu cos estigui orientat on rebo la pilota. Sí? Sí. Es crea de manera espontània un clima de treball i molt positiu per amb dues parts i per mi també. És quan decidim començar a deixar de fer català i a començar a fer dinàmiques de grup. No? Llavors es comença treballant evidentment el dol migratori, que és el denominador comú de totes les noies que van arribar al projecte, i d'aquí doncs, treballem l'apoderament, la integració social o normalització social, crec que li podríem començar a dir així, i l'autoestima de les joves. Veia els nois que jugaven al carrer i això, però mai he dit com es juga. Quan vaig entrar no sabia i les meves companyes llavors ensenyaven també i ara sé molt més. Quan a mi m'estan ajudant, jo no sento com que no ho sé, a mi jo sento com que les meves companyes m'estan fent que jo també sàpigui. Bueno, jo veig molts canvis, llavors jo veig amb moltes noies apoderades. Si tu veiessis com arriba alguna noia a Maixa, ja no a criquet a Maixa, i al cap d'un any és capaç de portar-te a un entreno com si fos ja la líder, és al·lucinant, no?
quan tens alguna cosa, fins que hi ha, o sigui, en què hi hagi críquet, no sigui espai de trobada, podem, aunque sigui 5 minuts, dir el que ens passa. I això jo crec que és una cosa molt important. Quants punts? Un rap! La feina tampoc està feta del tot, però vull pensar que la resta d'equips ho tinguin més fàcil perquè ja hi ha un equip, no? És possible que un pare del Besòs Maresme li digui a un pare del Poble Nou, doncs home, sí, deixarà que la meva ho fa. No intentem fer cap pujaria en aquest sentit, no? D'anar en contra de ningú ni de cap religió, amb la qual crec que els pares per això estan contents i poden servir de fil conductor, no? De dir, deixa-la venir a críquet, que no es fa res dolent. Un rival. Ens agradaria que hi hagués un rival. Mirant tot això, les noies que estan en casa i que no saben de críquet, que sempre està obert per totes i totes podem venir i, saps, entre totes jo vull que creem un equip més gran o dos equips de críquet femení i així entre tots juguem, saps? Jo t'explico qui sóc, tu si vols explica'm qui ets, què vols per la teva filla, jo t'explico el que ofereixo per la teva filla i què és Maixa, no?